Benvinguts al Ens quedem a casa. Sembla mentida, però ja som dissabte. Aquest és el capítol número 5, especial cap de setmana. I comencem amb una activitat que m'ha alegrat molt, un taller de fotografia a Can Tussell. Aviam si quan s'acaba tot això ja no haig de treballar més. A ver, mírame. A ver, mírame. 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 A que són xules aquestes fotos? Avui és dissabte, així que és important posar-se guapo, posar-se guapa, i així canviem una mica la rutina. I del taller de fotografia passem a l'activitat gastronòmica. Avui fem creps de tots els gustos. Bon dia, aquí estem, la Suki i jo, que anem a fer un taller de cuina. Efectivament, Emília, què anem a fer? Un crep de azúcar y canela. L'Emília vol un crep de sucre i canyella, fantàstic. La Montse? Un crep de cacao, De cacao, de xocolata. de chocolate. Molt ¿Y bé. la Mari? Yo también. ¿Pero de qué quieres el crepe? De chocolate. ¿De chocolate? ¿Pero llevas la mermelada en las manos? De la Susana. Mari, si quieres, pots fer un de mermelada de préssec i un de xoco. Vinga. I el Cisco? Farina. Ah, això és per fer les creps. Molt Pero bé. esos son los ingredientes, Cisco. ya sé. ¿Sí? A tu de què t'agrada la crep? De chocolate. De xocolata. Va guanyar la xocolata per golejada. I la Eva? Miel. De miel. Muy Olé. bien, muy bien, Eva. I el José? De chocolate. ¿Cómo que no? Hombre, Nutella! Molt bona elecció, molt bona elecció. Bueno, us ensenyarem el resultat, Estem expectants. I aquest és el resultat. Llàstima que no es pugui menjar a través de la pantalla. I per cremar tots aquests creps, anem a la secció d'esports i challenge. Acaba el plato, cabrón. El plato. Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times. I no baixem el ritme, perquè a Serra de l'Obac s'han tornat uns bricomaniàtics. Mireu què han fet. Avui a Prodis farem bricolatge. Jordi, és el meu ajudant. Mira, camarada, baja't un poco. Jo i el Jordi intentarem arreglar la seva taula, que li hem de posar unes potes noves, amb uns tornillos. A veure si ens en sortim. Sí, a veure. Ya está, voy por la mía, bueno. Prova superar! ¿Cómo vas a superar ya? I a part de ser uns bricomaniàtics, també fem altres coses. Llegim, fem els llits, rutines diàries que són molt necessàries. Estàs bé aquí, Àngels? Què fas? Aquí llegint una miqueta, no? Aprofitant el dia maco que fa. Molt bé. Bueno, avui la Carmen està fent les tasques, s'està fent el seu llit i com és dissabte, canvia els llençols. I fent el llit superbé. La Carmen és una crac. Manda un besito.
¡Mua! Ahí la dejamos continuando. ¡Mua! Le ponen otros días a afeitarse, cada día. Aunque estemos en casa, ¿verdad, Alfonso? En casa, sí. Muy bien. I ara anem a veure quines coses artístiques i de jardineria estan fent els nostres companys a Torresana. Hola, David. El David está muy enamorado. Yo del mío. La Esther también. Yo del mío. Carmen, ¿cómo vas? Pues bien, haciendo. ¿Qué hacéis? Pues cactus. ¿Y tú, Mónica? Corazones. ¿Y en qué es? Una bolsa, ¿no? ¿De tela? Hola, Mariona. Hola. Fina. Y aquí tenemos a los jardineros. Nuestro huertecito. I ara una sorpresa en forma de hip-hop. Sí, un missatge d'ànim en forma de hip-hop. Junts som capaços de fer moltes coses si ens ho proposem. Ningú ens pararà, seguirem lluitant fins al final, fins al final, fins al final, fins al final. Fins al final, fins al final, fins al final. Clar que sí, Pere, junts som capaços de tot. Moltes gràcies per aquest rap. I ara sí, passem al missatge final pels nostres companys i companyes. ¿Estamos bien? Sí. ¿Echamos mucho de menos a todos los compañeros? Sí. Cuando pase todo esto nos vamos a chuchar un montón. Y les vamos a dar muchísimos besos a todos. Muchos besos. ¿Y de mientras qué? Esperamos. Le mandamos un super abrazo a todos. Todos. A todos los compis de Prodis. ¡Yuhu! Saturday night, I feel the air is getting hot. Like it, baby. I'll make you mine, you know I'll take you to the top. I'll drive you crazy. Saturday night dance, I like the way you move. Pretty baby. Nosaltres ho deixem aquí. Sobretot, gaudiu molt d'aquest Saturday Night i ens veiem demà.